La missió del Consell és promoure la pràctica esportiva de qualitat com a element de convivència i d'educació, considerada fonamental per a la millora de les condicions de vida de la infància i de la joventut. Una institució de referència pel que fa al treball en valors. Des del 2016 el Consell col·labora amb Passwork, un projecte que treballa per facilitar i promoure el retorn al sistema educatiu dels joves, així com millorar l'ocupabilitat, facilitar la seva inserció laboral i la consolidació en el mercat de treball. El projecte Passwork és un projecte finançat per el Fons Social Europeu a través del SOC, el Servei d'Ocupació de Catalunya, i l'objectiu és donar opcions alternatives a joves que han sortit del sistema educatiu i volen fer un recorregut professional. Fem aquest acompanyament en dues línies. La primera és un procés d'orientació en el qual els acompanyem a fer el seu projecte professional i oferint a la mateixa vegada opcions de formació concretes. El projecte Passwork treballa perquè en un futur els joves puguin aconseguir una feina o mantenir-la. Una tasca imprescindible a Catalunya, on la taxa d'atur de menors de 25 anys és del 23,7%, atur que afecta el 26,7% als homes i el 20,2% a les dones, segons l'enquesta de població activa del 2019. A més de la formació tècnica necessària, han de desenvolupar altres competències que es porten a terme en espais lúdics, com tallers de teatre, fotografia o activitats esportives, que en aquest cas organitza el Consell a través de l'ISO, l'International Sociological Sport Observatory. Ells venen, fem una reunió on plantegem els objectius de la sessió i què volem aconseguir, després fem tres activitats. La primera és per relacionar-se i que juguin entre ells i després anem encaminats cap a un esport en concret, com avui el handball. I al final de la sessió tornem a fer una reunió on avaluem el que ha passat i ells expressen com s'han sentit durant la sessió i què els ha agradat més. Pràctica esportiva setmanal de qualitat amb dosi extra de valors, una recepta ideal pel creixement personal dels joves, que troben en les sessions el seu espai per expressar-se. Primer treballar des del cos, o sigui, l'expressió corporal, l'estar en contacte, el moure, no? Coses que potser tenen més reprimides en altres àmbits, aquí a l'esport surten, poden gestionar el conflicte, l'expressió emocional i relacionar-se entre ells i divertir-se. El projecte Passwork s'intenta adaptar a les necessitats i interessos dels joves. L'oferta formativa és diversa: àrea d'hostaleria amb formació per a cambrers i cuina, estètica com perruqueria i maquillatge, monitors de temps lliure, carrosseria, desenvolupament de pàgines web i també grups de primera acollida, joves nouvinguts a Catalunya com el Mustafà. Tengo 22 años, soy de Marroc. Bueno, aquí vinimos al deporte, jugamos aquí con los chicos. Me gusta mucho. Bueno, me agradaría mucho jugar el fútbol y también me agradaría mucho trabajar y disfrutar de la vida. Lo que me gusta es que me agradaría mucho conocer personas nuevas. Estoy haciendo curso de mecánico, estoy del chapista, eso. También es muy importante estudiar y sí, a ver, cada uno tiene su forma y si te gusta estudiar, estudiar hasta que llegas tu sueño.